L'escriptor i articulista Joan Miquel Perpinyà ha presentat el seu darrer llibre, La batalla de Can Domenge, i exposa la seva tesi sobre la querella interposada pel constructor Josep Lluís Núñez contra el Consell de Mallorca, governat per Unió Mallorquina. El cas Can Domenge és als tribunals i asseurà a la banqueta dels acusats una part de la cúpula de Unió Mallorquina. Per Perpinyà, el motiu de la querella no va ser la venda dels terrenys de Can Domenge per part del Consell a Sacrissa per 30 milions d'euros, sinó la protecció de l'edifici de Gisa que impedir que l'expresident del Barça construís habitatges de luxe a la façana marítima de Palma. Efectivament, ell tenia previst construir 3 blocs d'edificis de fins a 7 altures, de pisos de luxe, aquí on estem. Endesa era l'antiga propietari, li va vendre per 73 milions d'euros i ell feia comptes fer aquesta construcció de pisos de luxe i la protecció de l'edifici de Gesa li desbarata els seus plans. Una setmana després de que la Comissió d'Urbanisme protegeix Gesa quan ell presenta la seva querella. Per tant, jo crec que Can Domenge no se pot segregar ni se pot prendre individualment, sinó que s'ha de marcar el que era el disseny urbanístic de la façana marítima.